Pedra, Ripuig informa el temps de dijous 15 de juny. A les comarques pirinenques, pel matí, farà un bon sol, així que podreu gaudir d'alguna excursió. Però per la tarda sortirà un núvol clarianes. A Barcelona hi haurà un sol amb... No, hi haurà núvols i clarianes. La temperatura màxima és d'uns 30 graus, la temperatura mínima d'uns 21. A Baix Ebre farà un sol. A Lleida hi haurà algun núvol, la temperatura màxima és d'uns 34 i la temperatura mínima d'uns 18. No us confieu tant fins i tot que hi hagi sol, perquè pot haver un 17% de probabilitat d'un ruixat. Això és tot des de Veterinària Informàtica.